sortíem de l'escola o algun cap de... o els dijous que teníem festa a la tarda. Abans es feia festa a la tarda els dijous. I el dissabte, evidentment, diumenges. Ens anàvem al canal. Aleshores, jugar, hi havia el tren que va de Lleida a Manresa, doncs caçàvem crancs o que podíem per allà jugant. I venia el tren, que es veia donant a lluny perquè anava amb carbó i una fumarada, i ens posàvem a sota el pont del canal per sentir la sensació de com passava aquella bestiota a sobre nostre. I una mica el record aquest em porta, en un moment determinat, a fer aquest tipus de pregunta. On són les veus que havien de guiar-nos la vida adulta, els àngels dels deserts? On són aquests silencis clamorosos que exhorten a triar la ruta en el trencant de qualsevol viatge definitiu, quan et captiven tots els punts cardinals? On és el camí que hem de seguir? Que rara que és la veu oracular. Qui entén els signes de les velles morades? Què volen dir els ritus de les cares quan regna la mudesa devastadora i el fum espès dilueix el xiulet que s'obre pas enllà de l'horitzó? No sents el tren com passa damunt nostre i se'ns emporta el pes del cos i l'ànima quan només som tèbia aigua d'agost, juganers com els barbs entre les cames? Esperem respostes, no? Com els oracles. L'oracle